De bon dematí, salpam del port d'Alcúdia amb en Gaspar i la seva tripulació a bord del Petit Fuat. Navegant per les aigües de la badia en una de les barques que des de finals de desembre fins dia 24 d'abril es dediquen a una pràctica pesquera artesanal i tradicional de Mallorca, la pesca del jonquillo. El sol ja guaita i l'aire és salat. Durant el trajecte cap a la zona de la colònia de Sant Pere, contemplam la mà i les muntanyes ataronjades per la llum de les primeres hores del dia. Diuen que avui serà un bon dia de pesca, clar i amb la mà en calma. Aquest paisatge és el mateix que contemplaven els pescadors d'un temps, però avui els avanços tecnològics faciliten localitzar amb certesa el punt exacte on es troba el jonquillo. Altres espais el cercàvem en seco sonda, que és això, i el jonquillo sol formar unes taques, unes moles que dèiem i cercàvem la taca dins seco sonda. Arribàvem més o menys per després de on ens pensàvem, perquè tampoc no és que n'hi hagi per tot. Se fa a zones, i en aquestes zones pues, cercàvem la seco sonda com ens surti la taca. I fèiem un parell de voltes, comprovàvem realment que el jonquillo, que el peix no se mou i llavors intentem agafar-lo a la xarxa que duim. Hi ha dies que n'hi ha, ho feien ràpid, hi ha qualque dia que ens costa més pena, però ens cansem de mirar el televisor aquest que li dic jo. Ara tot d'una que ens surt el peix dins la cosonda, que ja el tenim marcat, anem a poc, jo tinc aquesta espècie de suro i el tiro a la mà. I ja me queda exactament el peix marcat. Li feien dues voltes en la barca per damunt per saber realment que el jonquillo, perquè si no el jonquillo s'aixeca i mos fuig, i si el jonquillo mos queda en el puesto. I quan estem segurs ja feien la maniobra per anar a agafar-lo. Aquests són pescadors que ara ja veus, ja fan feina. Estan tirant ara l'àncora, perquè per fer aquesta feina han de tirar una àncora, de vegades t'equivoques i la tira massa a prop, la tira massa enfora i mos ajudam un a l'altre. I aquí són aquestes quatre barques que tenim aquí davant, que ja estan fent la feina. Haurem d'arribar nosaltres si mos deixaran puesto, perquè aquesta cosa que tenen, s'ataca estret allà. Si nosaltres mos sortirà cada cosa més. Esperam el surt d'en Gaspar per amollar l'àncora. Ara és el moment de llançar la jonquillera, una xarxa allargada que al final té una malla molt fina on es concentren els diminuts peixos que han vingut a pescar. És un art molt selectiu que gairebé no provoca captures accidentals d'altres espècies. El jonquillo apareix a les nostres aigües a l'hivern. Encara que té una mida molt petita, no supera els 6 centímetres en un peix adult, un dels més petits de la Mediterrània. Té un cicle de vida molt curt, no supera els 6 o 7 mesos de vida i mor després de reproduir-se. És precisament durant l'època de reproducció quan es concentren en grans grups a les badies sobre fons d'arena o fang a una fondària màxima d'uns 70 metres. És considerat una espècie en perill el llibre vermell dels peixos de la mà balear. De fet, aquesta és la tercera temporada de pesca després d'una veda de 5 anys a la badia d'Alcúdia. També existeix una quota diària establerta en guany en 30 quilos per barca. Una bona relació entre els pescadors permet treure el màxim profit de cada jornada de pesca. A vegades s'ha estrevengut un dia pues, agafant-ne 50 o 60 quilos. I mos xerrem per la ràdio i cridam un companyero i li deim què te falta tu? Com jo li falta 20 quilos de peix, pues, li passant el que duim. I així ja no, ell ja no em porta feia feina i ja no matam el peix del fons. Una vegada que el tenc agafat també, si pots evitar que un altre el agafi, mos va millor. I de vegades també s'ha estrevengut que hem estat tots sols i en quant han agafat els 30 quilos han hagut de mollar el peix a la mà. No el treny de la mà i el tornem a mollar. Men si el dia antes el trobam. Si es respecten les normes de pesca, es pot garantir que hi haurà jonquillo abastament tant per als que el pesquen com per al que ens agrada assaborir-lo. El
Jonquillo es un peix que se aprofita tot. No, no s'ha de fer res, no s'ha d'escatar ni s'ha de fer res. Compra mig quilo de jonquillo i sap que menja mig quilo de jonquillo. I és un peix que rep molt, perquè realment, de les maneres que se cuinen, amb mig quilo de peix en menja una família de quatre. Però això és un peix que té molta demanda. I és que no li agrada el peix i tot menja jonquillo, cari, perquè la gent el que no vol són espines. Per els lots i per tot. I en guany està molt bé de preu. En guany, com que està un poc de crisi i un poc engajant, pues, nosaltres el trobem barato, és que el pescant. La jornada ha estat satisfactòria. Encara és d'hora quan han capturat la quota que correspon a l'embarcació, així que tornant cap al moll ben contents. En guany ha estat molt bon any. En guany, el que duim de temps, pues, feia anys que no se veia aquesta quantitat de peix de jonquillo. De veritat, pescava dins el mar, ja no se podia pescar perquè cada dia ja no en quedava i la temporada eren fluixes i a través d'esparo o el que sigui, pues, el peix s'ha recuperat o perquè els temps és propenso, perquè els pescadors també diuen que els anys que fa molt de fred els anys de jonquillo, en guany ha fet fred i hi ha hagut jonquillo, no sabem si la relació ho és, però coincideix, ara ja veurem l'any que ve, si ha de color, no n'hi ha, ja podrem dir que ha estat bé. Normalment estem contents per això. I de la mà a la cuina. Per assaborir aquest peix exquisit, res millor que escoltar alguns consells de la dona d'un pescador. Si feim una coca de verdura, pues li posarem jonquillo primer i llavors posarem la verdura i tal, que ara ho podran veure de la manera que la faig. El primer de tot és aplanar la pasta. No, jonquillo no se li fa res, eh? Això no se renta. Això s'escampa ben escampadet. Avui la farem així, que estigui ben escampadeta. A la més, sigui tan petitó, pues és molt sabrós. Ara anem a fer el procés com si féssim una coca amb verdura. Totalment com si féssim una coca amb verdura. Jo sé coca amb verdura, la faig així. Li poso per a beber mai, dolç, i per a beber mai, coventat. Perquè, clar, això també ha de tenir un gust de coventat. Ara, com ponem aquí, tota la verdura, que tapi ben tapadet. La verdura té bledes, jugo verd i estrompó, pues, té un poc de porro, un poc de ceba, un poc de tomàtiga i un poc de preveu. Bueno, pues ara el seu procés és ficar-la dins el forn, que estarà aproximadament mitja horeta. I el temps que feim això, farem una altra cosa. Ara, en aquest moment, el que començarem a fer seran les rajoles de jonquillo. Bueno, jo les faig de la següent manera. Primer he de batre un ou, així un poc ben batut. Llavors li poso un poc de llet. Una grapadeta de farina, no molta. I li poso un poc també de llevadura canari, o llevadura royal, o que sigui, un poc de llevadura. Ai, iogurt. Ara li posant el jonquillo. Així mateix farem un parell. Un poc de coventat. Preveu bord dolç i preveu bord covent. Ara, com que ja tenim les rajoles preparadetes, ara anem al procés de fregir, que l'oli ja està calentat i tot, o sigui que ara ja queda unes rajoletes sueltes i no són pesades. No són pesades. Jo ja t'he dit que als nens li encanten. Ja saben de quina manera se pot aprofitar aquest peix tan bo com és el jonquillo. En rajoles i coca de jonquillo, que ja la veuen com ha sortit. Ara li donem al meu amo, que al fin i al cabo és que du el jonquillo i és anfitrión. Per tant, vinga, a provar-la, veurem com ens ha sortit. Veurem com serà de bona. Com serà de bona. Molt bona. Està bona, està molt bé.
Pues ya está. I no. Si això és la coca de jonquillo. Recorda, malgrat la seva mida, el jonquillo es pesca quan ja és adult. El respecte a les normes i a les quotes ha de permetre la recuperació de l'espècie. La jonquillera és un art molt selectiu que gairebé no produeix captures accidentals.